El Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya ha acollit aquest dissabte una jornada de divulgació científica amb la intenció d'apropar la història de Terrassa des del prisma de la ciència. Des del patrimoni geològic fins a la visita d'Albert Einstein, s'ha fet un repàs de milions d'anys d'història de la mà de divulgadors lligats a la ciutat de Terrassa, que han destacat la riquesa geològica de la ciutat. Sí, no només ric amb jaciments com el de Vallparadís, que té prop d'1 milió d'anys, sinó que els jaciments més antics, de 8-9 milions d'anys, també són molt interessants i tenen restes de primats antropomorfs. Que la riquesa no només es centra en un període, sinó en molts. Ja veieu que la quantitat d'informació que es pot extreure només de mamífers, de plantes i de tot això és impressionant. D'entrada hi ha el que és conegut, que són la part nord de Sant Llorenç, això és conegut. Una zona que està catalogada per la Generalitat, que és menys coneguda, és la zona dels Pedritxes, que té roques volcàniques antiquíssimes, i l'altra part que també està reconeguda i catalogada és la zona de les Martines, que conté una sèrie de jaciments de mamífers del Miocè, que és un període de fa uns 12 milions d'anys, i que de fet ha nodrit moltes de les col·leccions, de la informació dels restes fòssils que trobem en el Museu de Sabadell. Joan Madurell, doctor en geologia, pretén obrir de cara a l'any que ve i fins al 2017 una excavació estable a la plaça de la Quadra, on hi ha roques que cobreixen 1 milió d'anys d'història de Terrassa per saber quin era el clima i quins animals vivien.